get to know me, tapping into that good energy. And I'm more for something careful. Hola, bon dia. Benvingudes de nou a una nova manualitat. Aquesta setmana, excepcionalment, us faré uns clips curtets de diferents manualitats, però és que, com que són del tema de Pasqua i estem just a Pasqua, us els faré molt resumits i molt reduïts per tal que els pugueu veure i intentar fer. Després ja us els penjaré tots sencers com a manualitats individuals, sé que normalment es fa al revés, però el temps és el que tenim. I us ensenyaré com he transformat aquesta corona que ja vaig fer per Nadal, traient-li la decoració que tenia de Nadal i adaptant-la a una decoració de Pasqua. Després, com una simple ouera, amb una miqueta de pintura, una floreta i una ràfia, es converteix en un lloc molt bonic perquè hi puguem posar els ous de xocolata. I també com podem fer un jardí de conillets. N'hem fet un parell, com aquest, molt fàcil, cartró, paper, una miqueta de ganes i imaginació, i ja ho tenim. I l'últim és aquest quadre que per Nadal, o sigui, abans de Nadal ja era de colors d'estiu. Després per Nadal va ser daurat, amb un arbret i de bon Nadal, amb unes boletes daurades. I passat Nadal vam retirar tot, ho vaig pintar de colors de primavera, o sigui que ja podeu intuir que tindrà una nova vida, i amb un conillet passa a ser un bon missatge de benvinguda a la casa per aquestes dates de Pasqua que a tots, petits i grans, ens agrada tant celebrar. Per tant, ja veieu que avui ja porto el davantal, era per fer via, no xerro més, ens n'anem a la feina i fins a la propera. Un petó molt fort i cuideu-vos! Hola, benvingudes! Moltes gràcies per ser de nou aquí amb mi. Avui li ha arribat el torn a la corona que va ser la protagonista d'aquest Nadal. No tenia les flors roses, sinó que tenia unes flors de Pasqua i unes fruites assecades a casa. I ara la passarem a fer una decoració per la temporada de Pasqua. Habits I'm trying to fix. You haven't even seen the half of it. Prepararem els ous. Són ous de suro, que no pesen gens. And I don't think you'd want to. I l'anirem clavant així per un lateral. I'm still in pain either way. Don't know why you give me the time of day, 'cause I don't think I'm worth the wait. No, I don't think you should. Bé, i un cop tenim tots els ous preparats, punxadets als escuradents, passem a enganxar-los a la corona. Els disposem de la manera que ens agradi més, sempre punxant l'escuradents cap dins entremig de les branquetes de vímet, de manera que al moment que els vulguem treure, els puguem treure i no haguem malmès gens la corona per poder-la guarnir d'una altra manera. I quan ja tinguem tots els ous posadets allà on ens agrada, doncs passem a acabar amb la resta de decoració. Doncs, per exemple,
l'esquirolet, de posar-li un nuet per comptes de la pinya. Doncs bé, li retirem amb molt de compte la pinyeta amb unes tisores, perquè està enganxada molt fort, i agafem l'ouet i l'enganxem amb cola calenta. Després d'això, aprofitarem per enganxar l'esquirolet a la branqueta de sota. Com que no hi acaba d'arribar del tot, perquè l'esquirol està enganxat a la corona, hi afegim una branqueta sequeta per poder donar una miqueta més de gruix i poder-lo enganxar. I després, aprofitant que tenim la cola escalfada, subjectarem la caixa de les piles de les llumetes que porta la corona a darrere de la corona, que ja li posem una mica de cola calenta i l'enganxem al darrere i premem fort fins que s'aguanti. Doncs i ara passarem a ensenyar el resultat final. Espero que us hagi agradat, que us hagi donat una idea per poder aprofitar les vostres i Baby, you should get to know me. I comencem. Remenem la pintura. I empintem la superfície de la capsa. I've got bad habits I'm trying to fix. You haven't even seen the half of it. And I don't think you'd want to. I distance myself so it doesn't hurt, but I'm still in pain either way. Don't know why you give me the time of day, 'cause I don't think I'm worth the wait. No, I don't think you should get to know me because you're feeling lonely. You don't want these problems, I'm overcomplicated. It's hard for me to trust again. Un cop tenim tota l'ouera pintada, amb un manat de fils de ràfia li fem un doble nus al damunt. L'estrenyem bé, donem una miqueta de forma i llavors, per acabar-la de deixar ben xula, prepararem una flor ben gran i ben alegre i la posarem enganxada al mig del nus de la ràfia i ho descentrarem tot una miqueta. In the mood for something carefree. Pour a drink, have a seat next to me. Un cop tenim tot el material a punt, dibuixem el conillet en un paper. El retallem i el passem damunt d'un cartró per poder-ne marcar tota la silueta. Un cop passat el dibuix al cartró, el retallarem. I distance myself so it doesn't hurt, but I'm still in pain either way. Don't know why you give me the time of day, 'cause I don't think I'm worth the wait. No, I don't think you should get to know me because you're feeling lonely. I ara el que farem serà vestir el conillet. Should get to know me, tapping into that good energy. I li enganxarem el trosset blanc. You don't want these problems, I'm overcomplicated. Posem cola blanca escolar a les dues superfícies que hem d'enganxar, les encarem, les prenem fort
i deixem que s'assequin. So I don't reply when you message me. I've got bad habits I'm trying to fix. You haven't even seen the half of it. And I don't think you'd want to. I distance myself so it doesn't hurt, but I'm still in pain either way. Don't know why you give me the time of day, 'cause I don't think I'm worth the wait. No, I don't think you should get to know me because you're feeling lonely. You don't want these problems. No clue, I ruin everything good. I never open up even though I really should. Don't wanna disappoint you, I'm not the right one. I have so many issues, you should wanna run. You should wanna run away, no. So I don't reply when you message me, I'm trying to end it. Before this begins, I already see what's going to happen. I think you deserve somebody better than me. So I pull away because you'll leave eventually. You'll leave eventually. I've been played, my heart is not on my sleeve. I'm so afraid of putting myself out there. Need some time. Disculpeu que hi ha hagut un problema amb la càmera. Something carefree, pour a drink, have a seat next to me. Yeah. Touching my skin, got us both wanting more. Breath on my neck, got my clothes all over the floor. Why can't we just stop the plane? No more holding back. Done with waiting, got me feeling like a queen, like your lady where you... Doncs ja tenim una base feta. A la base, els punts on comença i acaba, i ho rebaixarem. Rebaixarem el cartró d'aquí, així ho tindríem, i llavors per forrar això tenim 3 colors de paper crep, 3 verds, amb els quals farem com si fos un camp de gespa. Amb aquest, que és amb el que s'adiu més amb els colors del conill, i farem la base, aquest també és el que m'agrada més, i per tant amb aquest hi tallarem una tira que sigui una mica més de... no, era un cop. Així, una mica més del doblat. I una altra tira, que la tinc preparada aquí per fer gespa. Una altra tira del verd fosc. I en tallarem una altra del verd més clar. I passem a treballar amb aquesta, la dobleguem pel mig. I amb això, i ara passem a embolicar. Space to do that. I'm not expecting you to wait for me, no. You should wanna run away, no. So I don't reply. La base forrada. Llavors
amb les tisores tallem el paper per allà on teníem la ranura del conillet, i el conillet, perquè s'aguanti millor, You message me, I'm trying to end it. Before this begins, I already see what's going to happen. I think you deserve somebody better than me. So I pull away because... ben clavat. Aquí el posem al costat i anem a treballar amb la gespa. Per això el que farem és que fem la tira més llarga i la dobleguem com si fos un vànol. You'll leave eventually. Un cop el tenim plegat, amb una tisora que ens agafi tot, li fem un tall a una banda, així cap al mig, i a l'altra banda, com si volguéssim donar-li forma de fulla. I ho obrim. Un cop preparat, hem tallat un trosset, més o menys de la mida, li posem una mica de pega, així he doblegat el paper amunt i li posem una mica de pegament, de pega en barra, i ho enganxem davant del conill deixant la solapeta cara a nosaltres i girant una miqueta cap a darrere. I'm overcomplicated. It's hard for me to trust again after what I went through. You say you want me, but I don't wanna believe you. So I don't reply when you message me. I'm trying to end it. Doncs per acabar, el que farem serà anar posant tiretes alternes de gespa clara i fosca, un ouet decoratiu clavadet amb unes foradents en una cantonada, i l'última tira la farem doblada i del mateix color que la base. I així és com queda un cop acabat. Espero que us hagi agradat i que us animeu a fer-lo. El quadre, de moment, doncs, el farem servir per fer-li una decoració de Pasqua. He preparat un conillet. De moment l'he dibuixat en paper. I ara el passarem a cartró per decorar el quadre, i després amb unes lletres als dos costats doncs hi posarem Bona Pasqua. Per tal de fer la silueta del conillet, agafarem un tros de cartró i anirem passant el dibuixet, la plantilla, al cartró. I've got bad habits I'm trying to fix. You haven't even seen the half of it. And I don't think you'd want to. I un cop tenim les tres siluetes fetes, passem a retallar. Un cop tenim els conillets retallats, els enganxarem entre ells. I distance myself so it doesn't hurt, but I'm still in pain either way. Don't know why you give me the time of day, 'cause I don't think I'm worth the wait. No, I don't think you should get to know me because you're feeling lonely. You don't want these problems. I'm overcome. I ho deixarem que s'aixugui
ben eixugat i passarem a pintar-ho. La idea és pintar-ho de color gris perquè quedi molt ull al damunt. Com que no tinc cap gris, barrejarem una miqueta de blanc. Amb una punteta de negre. It's hard for me to trust again after what I went through. You say you want me, but I don't wanna believe you. Un cop he trobat la tonalitat de gris que m'agradava, he pintat tota la primera capa del conillet, tant per la cara plana com per les cantonades, perquè així no es vegi tant el contrast del color del cartró. Tot i que no quedaria lleig si ho deixés amb el to marró, perquè es tracta d'una manualitat rústica, però doncs bé, quedarà més finet si és tot pintat gris. Després deixem que s'eixugui ben eixugat i li fem una segona capa. Mentre s'està eixugant la segona capa de la pintura, aprofito per fer el que és la cueta del conillet. Com que tenia aquests aparells de fer borles que encara no els havia estrenat, no en tenia ni idea com es feien, m'he decidit a provar-ho. M'he estrenat, he fet la meva primera borla i ha quedat prou decent. Després, un cop l'he tret, l'he arrodonit i l'he enganxat amb una miqueta de cola blanca al seu lloc. Els trossets de cartró que ens han sobrat abans faré tiretes d'un mig centímetre o així, farem vàries. Bé, doncs un cop tenim els trossets de cartró, els he posat cinta de doble cara i l'enganxarem un trosset i ara You should wanna run away, no. So I don't reply when you message me, I'm trying to end it. I un cop acabat el conillet, l'enganxarem al seu fons multicolor. I per acabar-ho, tinc unes lletres i ja ho tindríem. Acabo d'enganxar i us ensenyo el resultat final. Before this begins, I already see what's going to happen. I think you deserve somebody better than me. So I pull away because you'll leave eventually. You'll leave eventually. Aquí en teniu el resultat final. Espero que us hagi agradat i que us animeu a fer-lo. Fins la propera! Fins aquí la manualitat d'avui. Espero que us hagi agradat i que l'hagueu gaudit com a mínim tant com jo. Animeu-vos a fer-ho i podeu compartir les vostres fotos a les meves xarxes, així també les podré veure. Subscriviu-vos al canal, em regaleu un m'agrada, activeu la campaneta perquè si no, no us n'assabentareu de quan torno a ser per aquí i no em queda res més que dir-vos que un petó molt fort, cuideu-vos, fins la propera manualitat. Baby, you should get to know me. Tapping into that good energy.